I am, you are. Follow your star. Follow you. Auds és un símbol de com de forta pot ser la música entesa com a mitjà d'expressió. Per mi ha sigut un refugi on amagar-me durant força temps i ara el vull compartir amb tothom. És una vida i és la seva música. Durant aquest últim any he estat gravant i produint les cançons del disc al meu estudi, a Sant Celoni, i ara ha arribat el moment que vegi la llum. Per fer-ho demano la vostra col·laboració a través d'aquest crowdfunding, en el que podreu trobar des del disc a samarretes o fins i tot concerts privats i amb els que ajudareu a fer que aquest projecte pugui tirar endavant.